Els valencians no accepten crítiques. Els bons fills d'esta terra. Si no saps de què parlar, parla de mi. Inútil. On és el meu Si no escrit? saps què relatar, així m'entens. He pecat. Tots tenim les nostres debilitats. Viu-te de tu mateix, sigues un flor en valencià. Canta, pensa i somnia en valencià. Hola, guapo. Todos juntos en valenciano, todo el mundo, venga. Soc la teua. Canta, pensa i somnia en valencià. Ese valenciano que tenemos dentro, vamos allá, todo el mundo. Canta, pensa i somnia en Mai valencià. recuperaràs la teua creativitat.